Perdona, has vist l'Alet que d'un llaç blau? Sí, ha partit per allà. Ha anat a salvar el món dels contes. Què? Què dius? On ha anat? El món dels contes, el món de la fantasia, les contarelles i les rondalles. Ell se'ls ha anat a ajudar. A tu també et necessita. Sol no ho aconseguirà. Teus amics dels contes et necessiten. Mare meva, quin ensurt! Disculpa, conillet, però estic cercant el meu amic. D'un llaç blau i... Ten pressa! Molta pressa! El temps s'acaba! El teu amic anava cap al castell. Si arriba per aquest caminoi. Castell? I què Francisco és un castell? Ens està ajudant, i si tu em vols ajudar, has de seguir aquestes instruccions. Aquesta no és, aquesta tampoc. Ah, a la fi és aquesta. Aquí hi ha tot el que has de fer per salvar el nostre món. Tinc pressa, molta pressa. Tres claus has d'aconseguir on ningú als llibres podrà llegir. Els contes continuar no podran i tots els personatges moriran. En les tres claus i sense sofrir, un cofre hauràs d'obrir. Un cofre? Tres claus? Ai! No puc entrar. I si no puc entrar, no coneixeré els set nans. Ni vendrà la madrastra a la poma. Però no falta la clau. Si ja t'ho he dit que no puc entrar. Segur que la clau se l'ha duita una moneta molt rara amb un gran mostatge. Ho sé cert, i el meu conte morirà. I en Mario? Què fa aquí? Ell vol fer desaparèixer el món dels contes. Ens tanca les cases i roba les claus. I per què ho fa? Això ho has de demanar als tres porquets. Que el meu germà no troba la clau de la caseta. I tot això ho fa en Mario. Sí, segur que ha estat ell. Si els contes no continuen, els nens no poden llegir. La Blancaneu no troba la clau. I ara jo tampoc trobo la meva. I per què vostè tanta mania?
Perquè ell només vol que els nens juguin a la consola i no llegeixin. La Xbox, els ordinadors, la PlayStation 2, la Game Boy... Me'l menjarà! Me'l menjarà! Me'l menjarà! Vaig a cercar ajuda. He d'arribar al castell trobant Xisco. Darrere aquests arbres trobaràs el castell. Me'l menjarà! Me'l menjarà! Me'l menjarà! Mare meva, què fas aquí? He vingut a ajudar, però no sé com. I tu? Què fas? M'han suplicat que no deixi de llegir contes i no puc aturar, perquè quan m'aturo, en Mario aprofita i roba una clau. El conte no pot continuar, al final no arriba mai, el llibre se tanca i a poc els personatges moren. A més, si arriba a aconseguir les 3 claus, podrà obrir el cofre del gran desig i demanar el que vulgui. Ara ho entenc. Mira, jo li llegiré la caputxeta vermella. No m'aturaré, i mentre jo llegeixi, en Mario no podrà intervenir. Però tu sí, fer via, vés a per la clau, jo no deixaré de llegir. Després quin llegirà? Se necessit 3. La caseta de xocolata. D'acord, vaig a per les claus. Tranquil·la, no som el joc. Jo necessito la clau d'aquesta casa. Ja sé com ajudar-vos. A la fi deixarà de menjar-me? Podràs canviar el meu compte? Ja estic un poc farta del meu paper. Sempre ve el caçador a salvar-me. A veure, per què no puc ser jo qui mati el llop? Dones, sempre protestant! S'acaba el temps! Ajuda, necessito la clau. Què hi farem? Yes. Gràcies. Que no éreu 2? No, a mi no em menjaràs, però tranquil·la, ara arriben els 2 nins. Jo només necessito la teva clau. Si te la dono, em podré menjar a la casa. A mi, el que de veritat m'agraden són els dolços. Millor això que desaparèixer per sempre, no? I quin remei! Les bruixes hem de ser dolentes, fer por i menjar nits. Gràcies i sort. Continuem el conte. Punyeta! Me'n falta una! He de tornar al castell per veure quin conte llegirà en Xisco. Ja en tens 2! Quin conte llegiràs? Aladí, has d'arribar al seu palau i trobar la darrera clau. Però fer via, m'estic cansant. Com que la Terra llegia poc, hauria d'haver fet cas als professors i llegir més. Aladí, ajuda! Necessito la clau! A la porta del palau. Ajuda! Ajuda! M'he prenut la clau! Ràpid! Si aquest bàmbol li agafa la clau i arriba al primer cofre màgic, els contes moriran i els nins no llegiran mai més! A l'atac!
Mamma mia! Corre! Ara és el moment! Obri el cofre i demana el teu desig. Que els contes no morin mai, per fat i fat, i que la meva mare m'ha encomanat un punt més, que el que deman es faci realitat. Gràcies, ens heu alliberat, però el perill no ha acabat. Si a la Terra no llegiu, també vos oblidareu de nosaltres. Això no passarà. Llegirem. Reconec que ha estat una experiència emocionant. A la fi ten temps, molt de temps.